Vull recordar el perquè del rebuig del grup parlamentari més a les prospeccions. Primer, perquè són un atemptat mediambiental de primer ordre, de tot ordre. No diguem si a més se duen endavant les prospeccions i s'arriba a la fase d'extracció i d'explotació. També ho són a la fase inicial, a la que són ara, la de sondeig que s'està plantejant amb aquestes autoritzacions. I que fins i tot és fet només que se'n parli d'avalua la marca turística balear. D'aquest gran absurd que implica avui en dia apostar per les prospeccions, en general, a Balears i arreu. Primer, per riscos que, a més, estan constatats empíricament. Vull dir, tant de les prospeccions i l'explotació petrolera en si dels oceans, tenim la tragèdia del Golf de Mèxic fa molt poc temps, per exemple, el desprestigi que va ser un petroler que es va enfonsar, és Don Pedro, que només amb una fuga de fuel el que va provocar a Eivissa, econòmicament, tecnològicament, per qui s'estimi més els arguments econòmics, tecnològicament avui en dia ja és més barat apostar per les energies netes, per les energies renovables, que pel petroli. I sé que segurament aquests arguments importen poc a molts dels que també diuen estar en contra de les prospeccions. En tot cas, no podem obviar que, malgrat les diferents concepcions que segurament manegem sobre la qüestió energètica i s'aposta o no pel petroli, mai un tema com aquest havia aixecat tanta unanimitat en el conjunt de la societat a les Illes Balears, independentment dels colors polítics. Altra cosa és que a vegades els fets no acompanyin. Pensem una moratòria sobre prospeccions, perquè en el grup parlamentari més, els he dit abans i els reiter, ens preocupa que s'aposti per les prospeccions en ple segle XXI aquí i arreu. I els mateixos motius que tots i totes han fet servir, i suposa que compartim en les al·legacions que han presentat per aturar el projecte de Kent Energy, són perfectament aplicables i valen per rebutjar les prospeccions allà on se produeixin. Nosaltres ens hem limitat a dir a territori o aigües del Regne d'Espanya, però pràcticament, vull dir, què passaria? I si són, en lloc de ser aquí, són a les costes de Còrsega i Sardenya? Ja ens és igual, perquè jo crec que tenim també un nivell de risc alt. I dic això també perquè aquest divendres passat van tenir la compareixença a la Comissió d'Assumptes Europeus del delegat, hi havia el senyor Mercadal i ho pot ratificar, que encara no havia sortit el diari de sessions. I li vaig demanar que, com així, la Comissió Europea té com una de les seves prioritats i una nova iniciativa per 2014 com és un marc per l'extracció segura d'hidrocarburs no convencionals, és a dir, de prospeccions. I que com així no s'apostava per un altre model energètic. I vaig quedar doblement preocupat quan la resposta del delegat de la comissió, que va venir a comparèixer en aquest Parlament, va ser que un amic me sonava bastant a lo d'en Sòria, en les ficades de pota que fa sobre aquest tema, però que Espanya, per ser competitiva, no podia dependre tant d'importar petroli i que havia de cercar petroli pel seu compte i que Europa emparava això. Per tant, Europa, per segons quines coses, per exemple, el compliment de directiva europea d'hàbitats o la d'aus silvestres, pot ser aliada, però la Comissió Europea en concret no sé fins a quin punt ho pot ser. I sobretot quan parlen d'això d'extracció segura, me passa com en el de l'ACOF, quan vam tenir el debat sobre el deute, que tot d'una, quan veus la paraula segura, te fa pensar, almenys si és que hi ha més inseguretats que seguretats amb aquesta qüestió. Hi ha molta gent que vol especular, fins i tot hi ha productes financers creats, i això també està a la base de la crisi, creats en base a l'especulació que pot ser que aquella empresa trobi o no trobi petroli i les seves accions pugen a borsa. Hi ha gent que està esperant promoure projectes d'aquests aquí, al voltant de les Illes Balears i més enllà. La tercera qüestió, que no torni a passar això que va passar la setmana passada, i és instar en els diputats i diputades, senadors i senadores electes a les Corts Generals per la circumscripció de les Illes Balears a que presentin iniciatives que d'alguna manera traslladin els acords unànims d'aquest Parlament. Segurament haurien d'haver inclòs els senadors i senadores autonòmiques, perquè si no serveixen per això ja no sé per què han de servir, perquè no torni a passar això de la setmana passada en el Congrés, perquè els diré exactament de qué se va a votar en contra. Abandonar el apoyo y resolver en sentido negativo los expedientes de autorización para llevar a cabo las prospecciones petrolíferas en el mar Mediterráneo y la búsqueda de gas e hidrocarburos mediante la técnica del fracking con fractura hidráulica en Castelló al tiempo que realice las acciones necesarias para abordar el desmantelamiento de la plataforma Castor. Me diran, bé, però això del fracking no... Però també hi ha una declaració que Balears lliure de fracking, que jo me vaig abstenir, perquè m'han dit que en el fracking marítim, que són les prospeccions, no, i això fa només
3 o 4 mesos. Per tant, això pensant que no se pot tornar a repetir, que la gent electa, sigui del partit que sigui, en les Corts Espanyoles, i més encara si a més són senadors i senadores autonòmics, se deben a la seva terra per damunt de la seva disciplina de partit. Per tant, acabo dient sí per part del grup parlamentari més en aquesta moció, no a les prospeccions, tanta sort que hi hagi seny suficient de posar-nos d'acord i no en el petroli, perquè apostar per això és apostar pel passat i tirar-nos terra damunt o xapapote, si volen. Gràcies.